comença Sona Rock. Doncs sí senyor, aquí comença el Zona Rock a les 3 i 8 minuts de la tarda. Tornem a ser aquí un dissabte més, acompanyada avui de l'Àngels i bé, ben acompanyades que estem, oi Àngels? Oi tant, que estem ben acompanyades, oi que això sí? No ho dubtis. Doncs bé, abans de presentar-vos a la nostra companyia i tal, com sempre us dic, apagueu els telenotícies, passeu de fer migdiada i apugeu el volum de la ràdio perquè comencem. Si fas banyes amb les mans i et descobreixes tocant la guitarra sense guitarra, tenim la solució. Zona Rock. Zona Rock. Zona Rock. Dissabtes de 3 a 4 de la tarda a Ràdio Tradé. Zona Rock. That's No Matter, el tema que hem començat escoltant de Soulmates, i ara l'Àngels ens els presentarà més degudament. Més detalladament, sí senyora. Exacte. Doncs tenim, evidentment, aquí amb nosaltres els Soulmates, vinguts des de Gavà, oi? Uh-huh. Doncs és un grup que al Zona Rock us volem recomanar de totes, perquè sona molt bé, com heu pogut comprovar. Doncs per començar, per donar-vos a conèixer una mica els nostres oients i posar-nos una mica en situació, ens podeu fer una mica de presentació, qui és cadascú, molt bé, quina conversa teniu en el grup. Doncs bona tarda. Bona tarda. Som Soulmates, la Mireia, que la tinc aquí davant. Hola, bona tarda. Jo sóc el Josep i bueno, pues, som una agrupació que, com ben dius tu, som de Gavà, venim d'allà de Gavà, del Baix Llobregat. I bueno, què vols que t'expliquem? Doncs una mica els... Bueno, primer de tot, com va decidir el nom del grup? Comencem. Nom del grup, doncs, bé, el nom del grup ve... El nom ve d'ara, però la raó ve de fa molt de temps ja, perquè jo era alumna del cor L'Amistat, bueno, i encara ho segueixo sent, des dels 8 anys, i el Josep era el director. Llavors sempre ha estat com...
hem tingut aquella complicitat, que, per exemple, a lo millor algú diu una cosa i els dos contestem el mateix, matant soulmates, ànimes bessones en anglès, ha vingut per aquestes raons, per la complicitat, podríem dir. Complicitat, sí. I bé, però en aquest grup no sou només vosaltres dos. Sí, tenim la sort que poguéssim portar el directe, o sigui, el disc al directe, i te'ls vaig a dir, perquè si me'ls deixo després em pengen, vale? Sí, sí, això és obligat. Jo a la banda faig els dos també, o toco el baix o toco la guitarra, i el meu cunyat, que és l'Agustí Alcaraz, també es va tornar amb mi. Tenim a la Cristina Alcaraz, que la tenim avui ens ha acompanyat, la tenim allà darrere el vidre, que és la saxofonista, corista, flautista i tot el que acaba mista. I després tenim molt bé la Raquel Massoni, que també és una de les coristes, i el Manuel Cuesta, que és el teclista. Déu-n'hi-do, tot això, vuit. No, a més, deu omplir l'escenari. Sí, sí, la veritat és que això és un de les coses handicap que tenim, no? Perquè a vegades penses, ostres, si hem d'anar amb tota la banda, segons quins escenaris ens queden una mica petits. És complicat. Perquè són molts, saps? Si quan toques un acústic i això i vas dos, doncs mira, et fiques en un bar i no passa res, però clar, no pots posar vuit persones en un escenari d'un bar. No, seria complicat, sí. La veritat és que sí. Doncs bé, veniu a presentar el que és el vostre disc, que es diu, aviam si ho pronuncio bé, perquè el meu anglès és una mica dolent, ja aviso, es diu Looking for a New Dawn. Ostres, perfecte. Ensejat a casa, ensejat a casa. Meravellós. Que, com vosaltres traduïu molt bé a la vostra web, seria una cosa com buscant una nova albada, oi? Exacte. Doncs què representa aquesta recerca per a vosaltres? I bé, una mica que ens expliqueu què us va inspirar per fer aquest projecte. Vaig jo? Sí, sí, t'anava a dir. Comença tu. Sí. Doncs bé, com abans de comentar la Mireia, ens coneixem de fa molts anys, va començar sent solista del Cor l'Amistat, al cap d'uns anys, que ella ja es va convertir en una solista habitual, d'aquestes nenes que sempre aixecaven la mà quan volien fer un solo a dintre del coro, doncs va haver-hi, quan tindries uns 13 anys, una cosa anys. Així, li vaig dir que algun dia li produiria un disc. Com diu ella, fue un momento tachán. Clar, em vaig quedar molt sorpresa. No sé com, bueno, fer el somni realitat, no? Per home, clar, clar que sí, perquè jo sempre havia estat al cor, no?, fent solos, a mi m'encanta cantar, i clar, que el teu professor et digui aquesta frase, doncs és una mica com, et sorprèn, no? Uh-huh. I des de fa 2 anys o així, va ser quan vam començar a crear Soulmates. Mira, tot va començar com... Jo ja la vaig veure preparada, ja tindries uns 17, 18, no?, més o menys. Aproximadament, sí. El que era la relació profe i alumne es va convertir en amistat, i aleshores va ser quan li vaig dir, Mireia, jo ja et veig preparada, crec que ja podem fer alguna cosa. I el que en un principi havia de ser un disquet, així una maqueta de temes agafats per internet, versions que a ella li agradessin i tal, i jo només m'ocupava del tema de la producció i de la gravació, doncs un dia arriba a casa amb el primer tema del disc, amb This Was To You, i em diu, mira, tinc això, a veure què et sembla. L'escolto i dic, això està prou bé, està molt bé, em va agradar molt, la veritat. I vaig dir, escolta, i si canviem el concepte i fem una banda, tu i jo, un grup, saps? Amb cançons pròpies. Amb cançons pròpies, comencem a composar, ens tanquem a estudi. I mira, doncs el projecte va començar a fer cosa d'un any i mig, 2 anys aproximadament. Vam estar un any i mig tancats a estudi, cada dijous anàvem allà i deu ser molta feina, a més crear els teus propis temes, no? Perquè normalment hi ha molts grups que comencen per versions, no? I vosaltres ja... Bueno, de cap a la piscina. Ja havíem tocat plegats de música braseria, allò, música per restaurants i això, o sigui, havíem fet alguna coseta d'algun restaurant, doncs tocar música d'aquest ambient, música que la gent està dinant i nosaltres de fons. Sí, molt tranquil·la. Però bueno, va ser com, tenim aquestes idees, anem-les a ficar una miqueta en comú, a veure què surt, i vam començar a gravar, i tenim la sort que tant ella com jo toquem diferents instruments, i ens ho vam fer entre tots dos. Val a dir que tenim col·laboracions en el disc. Això sí. Grans col·laboracions. Sí, això en volíem parlar ara. Sí, tenim amb diferents temes, bueno, entre ells doncs, hi ha un violinista, per exemple, jo el violí, El toquem tots dos, però sí, però no amb el bàsic, nivell del nivell violinista que es va ajudar. Massa bàsic. I, bueno, pues es diu Bogdan Utrugnik. Sí, sort que l'has pronunciat sí. Jo el tinc aquí apuntat, però pensava que l'hagi de dir jo. Dic, bueno. Bueno. Tenim el Lluís Naval, que és un xaval que promet moltíssim, moltíssim. És exalumne de l'aula, de l'acadèmia que jo soc director.
I bueno, ens va fer també amb You and I, va fer les bateries. Sí. Tenim a l'Agustí Alcaraz, que és guitarrista ara també de la banda, que ens va fer les guitarres de That's No Matter i les guaues de Looking for a New Dawn. I em deixo algú. El saxo, el Marc Sarrió, correcte, mm-hmm. que ens va fer el saxo de Looking for a New Dawn. I bueno, encantats amb aquesta gent, clar. Aquestes col·laboracions, diguéssim, que va sorgir per amistat, ja els coneixíeu d'abans o els va conèixer més tard? Bueno, són amics coneguts. Alguns, doncs això et dic, alumnes de l'aula, el guitarrista és el meu cunyat, el Bodam és professor de violí de l'aula, l'altre és professor de saxo, era professor de saxo de l'aula, o sigui que són coneguts, en general són coneguts. Bueno, en part també és un avantatge, no?, perquè hi ha més complicitat, no?, I tant. O sigui, quan fas les coses amb amor, no?, per dir-ho d'alguna manera, clar, doncs surten més bé. I tant, no? I tant. Doncs, si us sembla, podem escoltar la cançó que té el mateix nom que el disc, Looking for a New Dawn. Al final. Yeah. Doncs ara, si us sembla, parlem una mica del vostre estil. Us definiu com a pop-rock? Quin estil és ben bé el que toqueu? És una mica difícil de... Perquè veig que ja és molt variat. No sé, sí. Si hem escoltat una mica el disc i és això.
Sí, tenim temes molt rockeros, temes més poperos, temes més funky, o sigui que és una mica difícil, però per on ens encanta, per on ens decantaríem? Jo crec que diríem pop rock i així ho englobem pràcticament. Sí. La idea quan vam fer el disc, pues, tant a la Mireia com a mi tenim gustos semblants i diferents alhora. Jo sóc més rockero dels 70, dels 80, tot i que, per exemple, sóc un fanàtic de Michael Jackson, que de rockero té poc. Jo sóc més popera, sí, ella és més, més actual, Jessie J i aquestes coses. Sí. I, però ens agrada la música en general. Jo la Mireia quan la sento cantar rock al·lucino, saps? I no ho és, no és rockera, i quan la sento cantar rock és que és com mare meva, saps? I bueno, quan la sento cantar pop també, eh? O sigui, no. Però també jo crec que és com actualment s'escolta tot tipus de música, jo crec que sí, el també, que ens agrada és la sí. música. Aleshores, el que quan vam començar a fer el disc, la idea era fer algo que fos com som nosaltres, no? El tipus de música que nosaltres escoltem. I passa això, que tenim un ventall de gust pues, més extens, no ens volem centrar en res fixa. El que sí, que quan vam fer el disc volíem fer algo que tingués un so, saps, que no fos un conjunt de singles, sinó que cada cançó estigués on ha d'estar amb el disc i pel motiu que ha d'estar, no? I tenir un so pues, que sigui correlatiu entre els diferents temes i bueno, pues, ho aconseguim mitjançant la instrumentació sobretot, l'estil, el tipus de veu que té la Mireia, la manera que tinc jo de tocar, etc. Molt bé. Sí, i doncs ja que seguim per aquí, quins són els vostres referents musicals? Grups? Comença. Bé, a veure, jo com a referent musical actualment tinc, bueno, la cantant que més m'agrada és Jessie J. Considero que és una gran cantant, però també jo el que sempre intento és el millor, a l'hora de cantar cançons, les intento fer molt meves, no? A vegades a l'acadèmia ja fem moltes versions i sí que a lo millor dius, ostres, doncs puc encarar per aquí, escolto la Jessie J i dic, vale, puc encarar per aquí, o escolto un altre cantant i puc encarar per allà. Però sempre el que intento és crear una manera, no?, que digui, ostres, està cantant la Mireia, no està cantant... Que soni a Mireia. Sí. Exacte, que soni a Mireia, no? És el que sempre intento. I ja està. No sé si respon a la pregunta. De fet, és veritat, o sigui, és una cosa que sempre diem, o sigui, no intenta mai imitar la gent, sempre se les fa seves, les cançons, i pots escoltar-la cantar un tema de Bob Dylan i sona bé per la seva veu, i escoltes un tema de Freddie Mercury i sona bé per la seva veu, no? Intento adaptar-les. Sí, les adapta a la seva manera i aleshores pues, sonen diferent, però t'acaben agradant també. Pues jo, les meves influències són més diferents. Jo sóc més gran que ella i, bueno, jo sóc dels 80 i a mi m'agrada moltíssim el rock del finals dels 70, principis dels 80. Dire Straits, sóc un fanàtic de Mark Knopfler, m'encanta Queen, m'agrada molt els Stones, m'agrada pues, tot aquest tipus de rock en general, no? Però escolto de tot, escolto pràcticament de tot. I crec que és el que em toca, no? Com a professor de música, a vegades et venen alumnes superpetits de 8 anys que en una orquestra volen fer un tema de, jo què sé, la Miley Cyrus, per exemple, no? I tu, molt bé, pues me l'hauré d'aprendre perquè t'has d'adaptar a el que va pujant. Clar, i bueno, el que escolten. En definitiva, és el que parlàvem abans. Tot acaba sent música i l'important és que ens la fem nostra i ens acabi agradant sí. el que fem. Totalment d'acord. Sí, bueno, de fet, ara es veu el que és en la vostra banda, no? Que hi ha molt diferents influències, sí, no? Sí, tant que, i tant. Cadascú té... Els mateixos músics... Per el que hem sentit. Clar. Els mateixos músics són així també, perquè la banda, si ja nosaltres, entre nosaltres som diferents, els músics també té. El bateria, per exemple, és més funkero, el Marc és molt metalero, saps? Sí, ja el coneixeu. Ja el coneixeu. De fet, us va fer un solo de veu que... El vam enganxar a traïció. El vam agafar, sí, a traïció. I, no sé, jo crec que cadascú... aportem el nostre petit gra de sorra. Per exemple, el Manuel, el teclista, és molt de Depeche Mode, és molt més electrònic i tal. I bueno, pues això mola perquè cadascú aporta les seves idees, aporta el seu... Sí. Bueno, i acaba sonant Soulmates, que això és el que ens interessa, que acabi, la gent acabi identificant quin estil de música feu. Soulmates. No, hem creat un nou estil. Sí. No, és molt interessant això, a més, si el vostre estil propi... I és el que transmetiu a la gent, de fet. És el que intentem, que la gent li agradi el que fem. I no sé. Perquè nosaltres, bueno, jo personalment, jo soc més d'orilla, no vaig a transmetre-la en un. Però jo us he escoltat i a mi m'ha encantat. No és per fer la pilota, repeteixo, però... Moltíssimes gràcies. No, és per això, perquè transmeteu aquesta varietat, que potser et tira més un que l'altre, però està molt bé, està molt bé.
Si et sembla, Mar, escoltem un altre tema, si vols, un d'aquests una mica més rockeros. Mm. A veure què tal sonen. Sí, ara m'heu pillat una mica d'aquest tema. You and I, no? You and I mateix, si vols, que és una balada rock, Salvant les distàncies, un rotllo així Aerosmith, ¿vale? Un intento de crying, ¿vale? Però repeteixo, Salvant les distàncies. Doncs endavant. Escoltem-ho. Sonen molt bé. Sí. Què hem de dir? Què hem de dir? Ens posaràs dels nostres convidats. Ens posaràs vermells. Sí, ara ens comentava fora de micro això que transmeten molt bon rotllo en els directes. Uh-huh. Els hem d'anar a veure. Sí, sí. Sí, és cita obligada. I parlant d'això, bueno, com dèiem, teniu banda, teniu dos formats, un més acústic, l'altre amb la banda. Quines diferències hi podem trobar al marge del format? Amb l'acústic i la banda? Sí, quan feu servir més un, bueno, més l'altre... Primer de tot, la localització, crec jo. Un està buscat per poder tocar amb escenaris llocs, més grans. Sí, amb escenaris grans, omplir-los bé, festes majors, etc. I l'altre, no embolats, eh? O sigui, jo em refereixo a concerts de festa major. No ens veiem tocant passodobles, a dia d'avui. Tot es pot mirar. Després tenim un altre format que seria això, més de bar petit, de... Bueno, més íntim. Més íntim, podríem sí, dir. Més íntim. Sí, veus? Sí. Soulmates, això, ja t'ho dic. Sí. No sé, són formats diferents. Sí que, clar, els temes, els adaptem, són bastant diferents. De fet, el primer tema que heu escoltat quan hem entrat l'intentarem fer després, a veure què tal surt, amb acústic, aquí en directe, i veureu com... És que no té res a veure. És un, saps? Portar el tema més rocker a un acústic amb una guitarra i una veu, doncs... Pues,
és més complicat. Clar. Però bueno, ens agrada, també és una altra manera també de dels temes, de que no et cansar-te dels temes. Por ahí. Sí, perquè el tipus de públic que teniu és quan feu una cosa, o sigui, en banda o més acústic. Bueno, de moment és canvia, que no, el tipus de públic és va des de nens petits fins a persones ben grans. És que sí, crec que jo que estem, englobem tots els estils. Sí. Englobem el... Mira, l'únic concert que hem fet fins a dia avui, que només n'hem fet un com a soulmates, va ser la presentació del disc, el 22 de febrer. El vam fer a l'Auditori Municipal de Gavà, l'Auditori Maragall, i teníem 500 i pico persones que hi havia... Jo recordo sobretot la imatge, tinc la imatge aquí, que no se m'esborrarà, crec que en tota la meva vida, tocant el That's No More, el tema més rockero, i un senyor amb callato, saps? Amb el bastó, de peu sí. I ballant, i bellugant el cap. Un senyor que suposo que el màxim que havia sentit a la seva vida havia sigut un passodoble, saps? O sigui, sí. Quan vaig veure aquell home disfrutant i bellugant el cap com si fos, jo que sé, Mick Jagger, res, vaig dir, mare meva, aquí està passant alguna cosa màgic, no? Clar, i el públic era això, que hi havia tant nens petits, molt petits, com persones molt grans, no? De fet, una de les frases que ens comentaven, que ens van comentar molt... dels dos nens, no? Sí, hi havia pares d'alumnes de l'aula i gent que no són alumnes de l'aula, que també van venir amb els nens i tal, que ens comentaven, hem tingut la sort, gràcies a aquest concert, de poder anar a un concert de rock amb els nostres fills, saps? Com si fos algo impossible, no sé. Jo fa poc amb la meva dona vam anar al de Bon Jovi i hi havia nens, no passa res perquè hi hagi nens, no? Però semblava com que fos algo impossible. Clar. I aquell dia els hi va semblar bé i vam tenir de tot. Vam tenir un públic que anava des dels... I molt entregat. Sí, la veritat és que sí. I en el disc, el que he trobat curiós és això, no? La diferència d'idiomes, no? En castellà, anglès, català... A què és degut? A què és degut? A com et vingui la inspiració, simplement... no? Sí. Hi ha vegades, a lo millor, que comences a composar un tema i no sé per què, dius, ha de ser en anglès. O comences a composar un altre i et ve més el català. O sigui, no sé. Ens ve així com dominem entre cometes, no? Tu més que jo. El català, el castellà i l'anglès, i tenim la sort de poder parlar-los bé, no? Pues, per què no fer un temes en aquests tres idiomes, no? Ve així, tal com venen. Sí, jo crec que com va dir, tornem a parlar del Marc un altre cop, sembla que només parlem del Marc. va dir-vos aquí a la ràdio l'últim programa això, no? que l'idioma no era res més que un altre instrument, i estem 100% d'acord amb ell. O sigui, és una altra cosa més. És el mateix que si et dic vaig a tocar amb una guitarra acústica o vaig a tocar amb una guitarra elèctrica. Doncs per mi seria el mateix rotllo, no? El que diem, no? El que surti. Depèn del moment, de l'estat d'ànim. Sí. A vegades és més fàcil dir un t'estimo, a vegades et surt un te quiero, a mi poques vegades, i a vegades et surt un I love you, saps? O sigui, depèn, quan comences a composar, agafes els idiomes que saps. Jo, per exemple, no sé francès, però si en sapigués, potser potser algun tema faríem en francès, però no surt. Sí, podem definir soulmates també per varietat, no? Tant instrumental com idiomàtica, no? Sí, la idea és això, el que t'estic dient tota l'estona, no ens agrada encasillar-nos en res, saps? Mm-hmm. O sigui, ens agrada fer música, ens agrada disfrutar amb el que fem, intentar que la gent disfruti amb el que fem i no ens encasillem amb res, no estem tancats les portes a res, a el que ens vagi sortint. Potser el proper disc és completament diferent, no ho sabem, encara no ens hem posat. És curiós, no? Que és que a més el que dèiem, no? Que arribeu... a un ampli públic, no? De totes les edats i de tots els estils. Home, això poques bandes ho poden dir, Sí, no, això és veritat. Sí, perquè, repeteixo, jo que ja em coneixes, Marc, l'estil que a mi m'agrada i... Sí. No, està molt bé. I a mi m'han arribat. Però això també potser té una part positiva i una part negativa, també, perquè potser el que és que té un estil molt, molt, molt definit i no vol escoltar res més, potser diu, ui, no, perquè ens escolten, per exemple, la cançó que està sonant al fons, Don't Wanna Lose, és un tema molt R&B, i si escolten només aquest tema del disc diran, buah, aquests no els anem a veure perquè jo sóc rockero, no? I aleshores no escoltaria això. No sé, en banda sí que sonen tots encara més junts, saps? Perquè, no sé, sona com més tancat encara el format. Ja, és que no sé, m'estic repetint tota l'estona, perquè és la veritat. No tenim problemes amb això de la música. No, això és evident. I, si et sembla, Marc, escoltem alguna cançó així més acústica. Alguna... I quina ens recomaneu? En lloc d'escoltar una cançó acústica, per què no ens hi fem amb ells cantar? Però això al final, home. Marc. Això al final. Vale, va, m'esperaré fins al final. Fem un Who I Am.
que es així com més baladot, una balada així. Cal que després us comentarem una cosa, jugar i en va. Això, això. Aquí volia anar jo també. Explica. Cançó molt maca, amb un rap inclòs, que ens comentava en Josep. I segur que us ha passat moltes anècdotes, no? Les gravacions,
Bueno, no el directe, com ho explicaves abans. Sí, sí. Hi ha un tou, amb aquesta cançó mateix, sí. Tenim un tou d'anècdotes. Per exemple, bueno, la Mireia va portar la idea, més o menys, del tema, per on podia anar i tal, i quan me la va portar, jo el primer que li vaig dir... Ella s'imaginava com una balada, només una balada, i prou, un piano i parar a comptar. I quan l'escolto dic... Pues jo la veig amb un rap rotllo Eminem, saps? Clar, i em quedo, Què dius, un rap? I ni de conya, saps? I, o sigui, no, menteixo, ella mai diu ni de conya. Ella es va quedar com, en sèrio, saps? Pues provem-ho. O sigui, una de les coses que a mi m'encanta de treballar amb ella és que mai diu no. Saps? A conceptes musicals sempre ho intenta. I sempre és, pues anem a provar. Sí, a l'hora de gravar, potser em diu una veu i jo la provo, total. Sí, per provar sempre, no per sempre res, estem no? a temps de treure-la, sí, no? Sí. O sigui, no té aquell moment de diva de no, esto no lo hago, no? No. Sempre quan hi ha alguna cosa que ho vol... Jo li proposo, dic, ostres, podríem provar això o podríem... Però sempre ho intenta. De fet, per exemple, amb quina va ser? Amb Don't Wanna Lose, allò dels os. Ah, sí, els os. El tema número 6 del disc, hi ha uns os després de la tornada, que li vaig dir, fes-los molt picats, molt picats. Clar, i jo, sí. Jo com vols que faci jo això, sí, saps? Sí, els vull així, clar. Sí. La cosa està que quan produeixes, tu a la ment, abans que existeixi el producte final o el que sentiràs finalment, tu ja ho has escoltat, tu ja saps el que faràs, ja més o menys tens la idea al cap de... Pues m'agradaré, li ficaré un delay, li ficaré un no sé què, que farà que soni d'aquesta manera, no? I ella amb això se n'enfia bastant. Després també és crítica, eh? Quan alguna cosa de les que faig no li agrada, m'ho diu i ho consensuem i... Home, d'això es tracta, no? De l'enfiatge de dir, doncs mira, tirem per aquí o tirem per allà. I tant, i tant. I això va fer els os aquells superpicats i acte seguit, quan li arreglo, dic, vine, escolta, li dono, es va quedar com... Ops, això és una altra cosa, saps? Això no... Però és el que et dic, o sigui, a vegades... A la ment tens una idea, et ve un algo i si no tens la persona que t'ho fa, jo no sé cantar, saps? Aleshores o ho fa ella o no tinc a ningú que em pugui fer aquella veu, no?, per demostrar-ho. Així que... No bé, sé. Podem comentar, ja que hem escoltat Who I Am, no? Sí. Comentar que el dia 10 i 11 de maig, no?, serà quan farem un videoclip sobre aquesta cançó, perquè creiem que... Bé, a l'hora de pensar de fer un videoclip més treballat i tal, vam creure que Who I Am era una de les cançons més bones, no?, per la història que porta, ja que és una història d'una noia que sempre li diuen el que ha de fer, sempre no té la llibertat per fer el que ella vol, no? Llavors, és una manera, és com que la noia està cantant, de dir, deixeu-me, jo vull fer el que vull, i també hi ha la part del noi, no? T'estic mirant amb una cara? M'estàs mirant amb una cara, no, Josep? No, t'estic escoltant. No, t'estava escoltant. Simplement. Llavors, és que jo dic moltes idees, però potser no les enllaço. Llavors hi ha també un noi, no?, que és el que com li ajuda, no? Sí, li ajuda, bueno, el noi és el que li diu... A la noia. Li diu, nena, no canvis. Ja estàs bé, ja com estàs? Ja estàs bé com ho fas i sí, has de ser tu mateixa. I per això vam pensar que aquesta cançó seria la més apta per poder fer un videoclip, i això el que dèiem, no? El 10 i 11 de maig tenim per fer el videoclip i necessitem extras, necessitem persones, per això... Si algú vol anar és el moment de demanar-ho. El dia 10 de maig, perquè és quan farem les tomes de que necessitem extras, passa en una escola, aleshores necessitem gent que aparenti un segon de batxillerat, o sigui, de 14 a 22 anys, més o menys. Vosaltres ho aparenteu, podeu venir si voleu. Dari, jo ja no colo. Oh, i tant que sí, i tant que sí, no pateixis. Jo ja no. Professora, ja està. De professors, això sí. Però també podria ser. No sé, necessitem gent que passi pel passadís, perquè clar, no pots fer un videoclip on hi ha els dos actors principals, no?, que fan la toma principal, i que al fons no passi ningú. Quantes escoles a les 9 del matí els passadissos estan buits? Cap. Clar. Aleshores, més o menys era això. Necessitem gent que vulgui participar i això. I si algú vol participar, doncs es fica en contacte amb nosaltres, a través de la web o al correu i encantats. Si vols, Marc, ja que ho tenim apuntat, o vosaltres mateixos, si voleu recordar la web, el Facebook, Twitter... Ah, sí, però si voleu saber una mica més dels Soulmates o voleu seguir el que van fent, doncs tenen la seva web, www.soulmatesmusica.com, o si no, a través de Facebook, www.facebook.com/soulmates.mg, MJ, o a Twitter, @soulmatesmusica.
Ho he dit bé, això? Sí, sí, perfecte. Escolta, ja tot, ho deixarem gravat i quan anem a algun altre lloc ficarem a tu. Un moment, que us ho diu la Mar. Home, si voleu us passem el tall, eh? Ah, no, això, la Mar se'n cuida, us enviem i cap problema. Nosaltres encantats. Doncs molt bé, i teniu algunes actuacions previstes en breu? En breu o en breu? Mira, doncs ara estem enmig d'un concurs dels castellers de Sagrada Família, d'allà a Barcelona, que bueno, van seleccionar 15 bandes. D'aquestes 15 bandes, ara mitjançant unes votacions a Facebook, al Facebook de castellers de Sagrada Família, hi ha les fotos de les 15 bandes i la gent ha de fer me gusta, o m'agrada, a cada una de les fotos, a qui els hi agradi, no? Des d'aquí us fem un... a tota l'audiència, si us plau. Sí, des del nostre Facebook ja... Entreu al Facebook, li doneu a m'agrada, perquè anem segons, però molt, molt, molt apretats, i només passen les primeres 4 bandes, i ens faria moltíssima il·lusió el dia 2 de maig poder tocar davant de la Sagrada Família. Davant de la Sagrada Família. Sí, perquè tocar davant d'un dels monuments més macos del món, només per les fotos que apareixeran, saps? Per les fotos que quedaran. Ja, per les fotos, prou, eh? Ja val la pena. I, bueno, i després d'aquests 4, ells faran una selecció mitjançant un jurat i una banda anirà a les festes, que crec que les fan a l'octubre, i bueno, tocaran les festes d'allà. Sagrada Família l'any passat o fa 2 anys crec que van anar als Amics de les Arts i hi havia la banda principal, anem a dir, els teloneros, i en aquest cas pues, busquen això, els teloneros. A veure si potser són més. I nosaltres encantats de la vida. Doncs a través del Facebook de Soulmates o bé el del Zona Rock, que també ho hem posat aquest enllaç. Ai, doncs moltíssimes gràcies. Doncs ja sabeu, me gusta. Sí, sí. Tenim a les amistats, ja? Les tenim revolucionades allà. Sí. Allà compartint. Dient-li als avis, dient-li... Els avis no tenen Facebook, se'l fan. Tot sigui que sentir-nos en directe un altre cop. Home, això està superbé. Tota la família, tots implicats, sí. I tant que sí. Plans de futur. Projectes nous... Seguir tocant. Sí. Assajant. Tocar plegats, seguir treballant aquest disc, disfrutar-lo, perquè sí. Ara en aquests moments crec que hem esgarrapat només la superfície del disc. Crec que encara ens queda... El podem exprimir una mica. De fet, ja et dic, només l'hem defensat en directe una vegada. O sigui que creiem que tenim... Ara tenim festes, si tot va bé, les festes de Gavà, de Sant Pere, la Cluenda, pues segurament tocarem. I tocarem amb altres pobles d'allà, Rodalies. Si sabeu a Terradell, si coneixeu amb algú i voleu, nosaltres encantats de la vida, eh? O sigui, ens passeu el contacte i venim cap aquí a tocar. I bueno, ja et dic... Seguir. Tocar, seguir. Com sempre li dic, jo ja tinc ganes de tornar-me a tancar dintre l'estudi, perquè ho trobo molt a faltar. Aquells dijous a la tarda composant, els trobo molt a faltar. I això, seguir. Doncs ara jo crec que sí que és el moment de que... Sí? Doncs pues molt bé. Pues anem convidats. A... La prova de foc. És que això sempre li fem a tots els nostres convidats, que sempre ens han de fer una petita dedicatòria, però ja que ens heu portat guitarra, tenim aquesta veu tan maca de la Mireia, doncs aprofitar-les. Anem a fer alguna cosa en directe, no? Que després no diguin que no sabem tocar en directe i aquestes coses. I aquí ve la prova de foc. A veure. Pues vinga, vaig en anar directe, connectant. Soulmates. Deixem preparar-los una mica, sí, perquè clar, si no... perquè hem de connectar-ho tot. El sí, cable, sí, sí. No sé què. Per quina comencem, Josep? Us fem This Was To You. A veure si això sona, un moment. Sí. Afinada. Molt bé, doncs començarem amb el tema This Was To You, que és la cadira. Que és el directe. Sí, el que vam decidir així una miqueta que fos el single del disc, perquè representava una miqueta més el que érem, no? Com vam començar, comença així molt acústic el disc, i després entra la banda, i era més o menys com volíem, bueno, el que volíem representar, més o menys. Molt bé, endavant. I just want you in my side.
brutal. Ja no vull dir res més. Gran cançó. Gràcies. Ens ha encantat. I tenir l'oportunitat d'escoltar-lo aquí en viu. Això... Sí, faig enveja, eh, Marc? És un concert... Sí. Un concert privat. Sí, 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 m'he sentit totalment privilegiada. No sé si tenim temps per un altre tema. Ens queden 5 minuts de programa. Potser seria una mica just. Com tu vulguis. Si vols et fem el desnúmero ara així rapidet. Sí? Vale. Doncs sí, vinga, sí? Endavant. Vinga, va. Espera, espera. Tota teva, la lletra, per tu. Me la sé, però bueno. Per si les mosques, per no? Per si les mosques. I si us sembla, ja acomiadem el programa, Marc. Amb aquesta bonica cançó que ens suportem. També, doncs, donar les gràcies a Soulmates per estar aquí presentant la seva banda i el seu últim treball. I res, dir-vos als nostres oients que la setmana que ve no hi ha programa, fem vacances, Setmana Santa, ja ho sabeu. Però estigueu preparats perquè d'aquí 2 setmanes tornem a tenir visita. Sí, aquest cop amb els Doria. Ah, exactament. Doncs si voleu escoltar els Doria a Ràdio Taradell, us esperem d'aquí 15 dies, aquí a les 3 de la tarda, al 106.7 de l'FM, o a través de la web www.radiotaradell.com. I ara sí, acomiadem els Soulmates amb un... fent-los cantar una altra vegada. I agrair-los la seva visita. No, gràcies a vosaltres. I esteu convidats sempre que vulgueu. Molt bé, moltíssimes gràcies. Vinga. Please remember.
history.